No seré actriu, però seré adulta. El que no el fracass és que no he sabut cap de les dues. Llavors continuo amb la il·lusió d'un dia pujar a dalt d'un teatre i fer alguna representació, alguna cosa. Avui que esteu aquí molts que feu coses, doncs recordeu-se, abans de memòria, a veure si em crideu, un paper que no sigui de joveneta, perquè això no ho sabia fer, alguna cosa encara sabia. Aquest dia sí que vaig fer un monòleg que em va sortir molt bé, perquè jo a Madrid hi he passat molta vida, els meus avis eren madrilenys, tenia 18 cosins a Madrid i tenia 6 còmpuls i 6 ties, que ja tots són morts com comprendreu, i a dalt de l'escenari els vaig imaginar que eren tots i els vaig anar anomenant. Per exemple, tenia una cosina que es deia Angelines, que pobreta tenia molt poc cabell i sempre portava perruques i sempre tenia d'això. I clar, vaig dir, Angelines, que guapa estàs, que i tot va ser una cosa que va quedar molt bé. I bueno, després, al final de tot, com que era el teatre Eduardo Marquina, doncs vaig recitar un vers d'Eduardo Marquina. I bueno, vaig sentir els aplausos que es havien de tenir. I tinc la il·lusió de que quan vaig sortir, al moment de sortir, hi havia el director del teatre, que era algú que sigui una mica gran, com ara Josep, potser, Alberto Closas, se'n poden recordar. Doncs era el fill de l'Alberto Closas, un gran actor que havíem tingut aquí. I quan vaig sortir,